tienes tú. No me culpes si lloro, es la dicha que siento en mí. Y no sé de amor más inmenso que de amor por ti. Haz que nuestros momentos, cariño mío, duren toda una vida. Dulce amor mío, abrázame fuerte, cariño mío. Así que me importa el mundo cuando tú estás muy cerca de mí. Y no pido más nada al cielo si me tienes. Un somni és un lloc imprecís. L'escapada momentània d'un present incert. En qualsevol cas, aquesta vesprada d'hivern faig l'esforç per situar-me en el lloc inconcret del passat, mentre observo el meu germà. Que me importa el mundo cuando tú estás muy cerca de mí. Y no pido Els dies grisos de fred i de pluja, la casa recuperava la bellesa centenària d'una llarga i vulnerable existència. M'agradava la casa. Però això ara no té molta importància. Demà l'enderrocaran i n'edificaran una de nova. si eres para mí. Benicorlí era un poble que duia 1000 anys avorrint-se. Ha estat un poble molt valencià. Mai no hi passa res, aparentment. Va rebre la república amb la mateixa indiferència amb què suportar la dictadura i amb no menys idealisme bucòlic amb què viu la democràcia. Este poble sempre m'ha semblat una illa que no permet ingerències. Soc Ferran Torres i em vaig masturbar per primera vegada quan tenia 9 anys. En si mateix el fet no és important, però el recorde perquè fou el dia abans de prendre la primera comunió. Objectivament, un dels dies més desgraciats de la meva vida. Pepín, mira. Què t'ha passat? No res, me l'he menjat. Mare! Ara, què vos passa? El tete del pi inflat. Jo, no em passa res. Se l'ha menjat. És veritat el que diu Pepín? Contesta, bandoler! Ai, Poca vergonya. Que no tens vergonya. Què t'has fet? ho veus? Se l'ha menjat, m'ho ha dit ell. No tens vergonya de contar-li això al teu germà xicotet? Li he dit que m'he rascat. Amb quina cara aniràs demà a prendre la comunió? Rebíem l'aprenentatge a l'escola pública del poble, aleshores anomenada Escuela Nacional. Por 7. 14. Paquito, qué zoquete eres. ¿Cuántos son 2 por 7? 18. ¡No! ¿De dónde has salido tú? De la barraca del tío Gameño. ¿Quién es el gameño? Mi padre. ¿Y en qué trabaja tu padre? Mi padre es maleante. ¡Silencio! ¡Callaros de una vez! ¿Cómo te atreves a llamar a tu padre maleante? Es verdad, doña Pepita. Mi padre saca malea de las acequias. Ya te voy a dar yo a ti, malea. ¡Burros! ¡Zoquetes! Nunca aprenderéis a hablar bien el castellano. No se dice malea, es maleza. El gameño representava l'antítesi de la realitat de l'època. Ahí sa tia la figa li fa palmes. Al gameño li encantava filosofar mentre feia les seues necessitats. Este diumenge no. Va ser el passat, al Cine Universal.
Que la va manejar una tia de veritat. Clar que era de veritat. Em va costar 5 durets. Ens ho faria a nosaltres? Encara sou massa menuts. I si li portem els 5 duros, tampoc? No, encara no teniu la minga d'un home. Una cosa com esta. Veieu? Collons. El problema és que ara no tinc els 5 duros. Fem una cosa, els arrepleguem nosaltres i a canvi anem al cine i ho veiem. No. Si em doneu els 5 duros, jo vos ensenyaré a refregar-vos a les xiquetes en els autobusos i els tramvies. Ah, sí? Que sí, home. Doncs els tindràs. S'ha d'anar amb compte i no alçar les sospites de la tia que em vestirem. T'aferres als agarradors. Mires cap a un costat i aprofites les corbes i els vaivens per arrimar-te. Però no mai abans de la corba. Recordeu sempre. Arrimar-se, Arrimar-se. callar Callar. i refregar. I refregar. A les ties calentes això els agrada molt. Va, Isiu, anem a furtar uns melons. Vingué setembre, i Gamenyo marxà amb els pares a la verema francesa. Me'n guardaré uns pocs i quan vinga ens els fumarem junts. Estava content com si anara de viatge turístic. Li regalarem un paquet de Camel. Els diumenges la mare plorava l'absència del seu home. N'estava molt enamorada, deien. Nosaltres no havíem conegut el pare. Arreplega els creus. D'acord. Va morir quan jo tenia 1 any, poc després de néixer el meu germà. Mare. Mare. Ens esperen a casa de l'avi. Aneu vosaltres. Jo em quedaré a descansar. El millor dels diumenges eren les visites a Calabi. Hola, tio Ramonet. Hola, tio Ramonet. Ah, ja esteu així? S'ha alçat de dormir el tio Sí, Tomàs? està jugant amb Bartolo. Aneu a espai, no vos cremeu amb el foc de la paella. Hola, avi. Hola, avi. Hola, xiquets. L'avi era un jubilat tranquil, tolerant i bondadós. Ei, hola, xiquets. Acosteu-vos així. Veniu. I la mare? No vindrà. Agarra el petit, que no se t'escape, que vaig a fer-li un A passeig. Calabi es respirava un aire diferent. Agarreu-lo. que L'avi no Ramon deixeu i els oncles Ramonet i Tomàs formaven un grup distint de la família ideal que pretenia ma mare. Sostin-lo, Ferran. Atenció, no el solteu, eh? Mira, Pepín, és Cèlia. Està mirant-te. A mi què m'importa? El tio Tomàs diu que vos casareu. Mentira! Ara, solta'l. Hey, toro, hey! Bartolo! Hey, toro! Que bo. Però a on? El dia que es muira Bartolo, no me'l podré menjar a gust. És tan bona persona. Xiquets, i la mare per què no ha vingut? Ja fa 2 diumenges que no ve, què li passa? Va dir que estava cansada. Ja. Mira tu. Esta dona sempre té alguna excusa. Tomàs, evita els comentaris, per favor. Vol internar-nos en un col·legi de València. Per què? Li ho ha dit doña Pepita. La mestra va parlar amb ella l'altre dia. El que necessita doña Pepita és un semental, com jo. Tomàs. Ara vol recloure els xiquets com si foren micos. No, si està clar que a Eugènia no li pareix bé res del que fan els xiquets. És que fins i tot li rebenta que vinguen amb nosaltres al cine els dijous. Però si és de les poques distraccions que tenen els pobres. Si els tanca, els capellans només els ensenyaran el rosari i els negrers del dòmul.
El clero és una plaga, home. Tomàs, no cal que crides tant. Si ella ho vol la Xina, són els seus fills. Doncs jo m'opose, pare. I crec que el meu germà, que en pau descanse, també s'hauria oposat. Home, tranquil·litza't, intentaré convèncer-la. Fins i tot, si fora necessari, ja els portaria jo cada dia al col·legi i els tornaria a casa. Sí, tot, abans que internar-los. No es que quiera ser un héroe. Si crees que eso me gusta, te equivocas. Solo ante el peligro. Ah, molt bé, Ferran. Mira a mi. I així va ser. De matí, quan ens duia al col·legi, fèiem el trajecte imitant els diàlegs de les pel·lícules que més ens agradaven. Y respaldado por esa fuerza, podré enfrentarme a esos forajidos. Sovint anàvem al cine, i recorde haver-lo vist plorar en silenci amb Natalie Wood en Esplendor en la hierba. Aunque ya nada pueda devolver la hora del esplendor en la hierba, de la gloria en las flores, no debemos afligirnos. Ell en tenia una versió reduïda. El seu vers preferit de comiat a les dones. Jo, Aurora, crec que encara que passe el temps, encara que passe a so nostre, sempre recordarem els dies d'esplendor en l'herba. Les diferències entre els jesuïtes i l'escola del poble començaven pels companys. Torres, ¿habrás aprobado alguna? Callo y trencaré la cara. Eso no me lo dirás en el patio. Paleto. O calles o et fotré una patada al susmaricón. ¡Silencio! A ver usted, Fernando Torres, levántese. Vamos a proceder al comentario de las notas de este mes. També hi havia diferències en el professorat. Con usted no hay manera. Solamente ha aprobado la gimnasia con un 5 justo. Es usted un desastre. Usted puede, pero no quiere. No le da vergüenza. No. ¿Cómo dice? Que sí. Lleva usted mal camino. Su madre se preocupa por usted y mire cómo le paga. Siéntese. En el que sí que convergien l'escola i els jesuïtes eren el nacionalcatolicisme. El árbitro, señor González Echeverría, que domina con una mano el balón, sale al frente de los dos equipos que van a disputar el más preciado trofeo del fútbol español. Jugando con enorme codicia, los bilbaínos van a conseguir su primer gol a los 20 minutos. Justo vencedor el Atlético de Bilbao, el caudillo entrega al veterano capitán Gainza la copa tan brillantemente conquistada por 20ª vez. Gainza es paseado en hombros de sus compañeros por el campo. El público que llena por completo el ¡Enciendan las luces! ovaciona a su excelencia el jefe del ¡Paren Estado, inmediatamente la proyección! y las muy guapas sin gol. ¡Que la paren, he dicho! A ver, ¿quién se ha cagado con el caudillo? Por última vez, que salga el que se ha cagado con el caudillo a las buenas o a las malas. Señor Cabo, ¿me permite? Proceda. Ha sido el chiquillo. Lo siento. ¿El chiquillo? Bueno, es que estaba jugando con su hermano y se le ha escapado el petorro. Pero bueno, ¿usted se cree que yo soy idiota? Se lo juro por lo más Perdone sagrado. que le interrumpa, señor Cabo, pero es verdad, lo he visto yo. Ha sido el chiquillo jugando con su hermano. No. No, señor. Esto no va a quedar así. ¡No, señor! Vámonos, Carmen. Disculpe, señor Cabo, vuelva mañana, echamos la misma película. Lo que yo digo siempre, la guerra se tenía que haber acabado aquí. Fes el favor, home, i tinc coneixement.
Sembla mentira a la teua edat. I vostè, senyor Paco, podia haver-me avisat que entre el respetable estava la sardina fumada en persona. El bo del senyor Paco ignorava que Tomàs patia la síndrome de Peter Pan. Era com un xiquet que apenes tenia noció de la responsabilitat. Per això nosaltres ens trobàvem també en la seva companyia. I potser per això fou el nostre millor amic. Hola, avi. Sentaos. Ahí. Hem vingut a buscar-vos, el tio Tomàs i jo, perquè la mare es troba malament. Este matí, mentre podava el roser del corral, ha caigut. Els veïns l'han trobada i ens han ¿Me avisat. permite, señor Torres? Vuestra madre ha muerto. Morta? El padre rector no sabia que des de feia anys ma mare era un cadàver. Ell creia que perdre una mare era una desgràcia, i potser ho és, no ho sé. Però nosaltres, en sentir la notícia, sabíem que tan sols havíem perdut una absència. És possible trobar la mort des de 3 metres d'alçada. Uns dies després de l'enterrament, ens adonaren de la coincidència de dates entre el dia que va morir la mare i el dia que es va casar. D'acord amb Tomàs i amb l'avi, vam vendre la casa i ens en vam anar a viure amb ells. Torna a fallar. Em compro 1.500. Hola, Tono. Passa, Tono, passa. Entra. Durant aquells 4 anys, gaudiren de total llibertat. Hola, família! Hola, Tono. Hola. Això quedarà molt bé, ja ho crec, molt bé. A veure, avui amb què ens vols enverinar? Ei, allò va ser un accident. Ja. Avui vos porte una cosa amb garantia. És un bunyol que ve d'Amèrica. És tou i porta sucre per damunt. És una mariconada, la meitat és forat. A la clientela l'entusiasma. Es diuen dònuts. Estos els he fet jo. No els he copiat, no. Els he calcat! Vinga, tasteu-los. Me'n vaig, que m'he dissat el forn encès. Adéu, avi! Au. Quan eixíem del col·legi, viatjàvem en tramvia. Algunes vesprades, Tomàs ens duia al cinema. Al Rex, al Suïzo, al Metropol o a qualsevol de les sales que aleshores funcionaven a València. Tens foc? Ostres, no. De vegades, una dona s'afegia al grup. Has vist quines perles que tinc? Són fills teus? Són preciosos! A vegades penses si tindran prou amb mi. Si seré suficient per compensar l'amor de la mare que vam perdre. Eres viudo. En efecte, una desgràcia terrible. A mi m'agraden molt els xiquets. Oh, i a mi. Ell xalava d'allò més presentant-nos com a fills seus. A vegades penses si sóc un bon patrici per a esta prole. Un bon què? De totes les dones que en aquell temps festejava Tomàs, n'hi hagué una, Elisa, amb la qual l'oncle tenia un comportament distint. Hola, Elisa, com estàs? Era l'única dona que demostrava una mica d'afecte per nosaltres. Bé, i tu? Molt bé. Tu deus ser Ferran, no? I tu, Pepín? Sí. Voleu foc? Amb les alumnes del Jesús i Maria posàvem en pràctica l'estratègia del Gameño, arrimar-se, callar i refregar. Estratègia modificada per nosaltres amb una quarta norma. No, espera un moment. Pren. Tenir cortesia. Gràcies.
Moltes gràcies. Educades en l'amor fraternal envers els altres, confiaven amb cristiana candidesa en els seus iguals. Els dies que plovia resultaven decebedors. Els pares acudien a buscar-les i viatjàvem en tramvia sols. Però a la primavera... Pepín, consumat especialista en l'afer que ens ocupa, encoratjat pels èxits obtinguts amb les nenes, es va balançar sense massa miraments sobre el cul enfaixat d'una senyora xurra. Per què li pega al xiquet? ¿Chiquillo? Este es más borde que la leche que ha mamado. ¡Joder con el chiquillo! Així que arribàvem del col·legi, l'oncle Ramonet ens preparava el berenar. Sardines de bota, llet condensada a la lechera, pa amb vi i sucre, pa amb oli i sal o torró de Viena, a 10 quinzets la barra. A que no vos heu llevat les mans? Ostres, no. Ramonet. Digues. Visca el dimecres, Ramonet? El dia de sucar el xurro. Qué pesat eres, Tomàs. Si voleu més pa, n'hi ha en la coixinera. Adeu. Adeu. Des de fa un fum d'anys, sempre amb la mateixa història. Cada dimecres, sí senyor, com un rellotge. I qui sap on deu anar. En fi, faça el que faça, que se ho passe bé. I va arribar el dia de l'entrenament. El futbol va fer possible que disposaren de la nostra vida amb absoluta llibertat. Vamos, levántese, eso no es nada. Venga, seguid. Tía. Es extremo. ¡Fill de puta! Eso es el que eres, un fill de puta. Torres, es usted blasfemo. Si tornes a tocar mi germà, et mataré! Et mataré, em sents? ¡Esta bestia de aquí! No li posis la mà damunt al meu germà mai més! Em sents? Deixeu estar, Pepín. Torres! Expulsao! Si tens collons, torna'm a pegar. El padre rector va avisar Tomàs per comunicar-li que ens expulsaven del col·legi per una falta greu. Adeu, doncs, a les misses, als interminables rosaris pels negrets del Dòmund, als santets i a les santetes. Vos heu portat com uns homenets. Ja heu debutat? Per què vos han expulsat els jesuïtes? Pepín li ha mullat 4 coses ben dites al rector. Ah, i Ferran? Ha dit una paraulota. Quina? Res, fill de puta. Home, això està lleig, ara vos heu quedat sense escola. Però el que està fet. Voleu continuar els estudis? Per què? Jo no he estudiat i vaig tan a gust amb el 1500. Tant se val jesuïtes o escolapis. Un curs amunt o avall no els farà més espavilats. Estos, a partir d'ara, treballaran amb mi. I vosaltres? Esteu d'acord? Sí. Molt bé, passem al segon punt del dia. Les finances familiars no van bé. I Tomàs té molts gastos. Sí, pare, molts. Bé, doncs, haurem de vendre els 3 camps d'horta, o si no, les fanecades d'arròs, encara que ens sàpiga greu. Perquè la terra és el nostre patrimoni. O fem això o venem el 1500 de Tomàs. No, el necessite per a treballar. Impressiona els meus clients. És millor vendre la terra. Jo crec que esta casa és el millor patrimoni i li urgeix una bona reforma. Vostè, pare, necessita una habitació així, en la planta baixa, amb una altra habitació al costat per a Ramonet. Cert, i els xiquets ja necessiten una habitació per a cada un.
A més de la reforma arquitectònica, proporcionarem paper a la llibreta d'estalvis. Jo propose vendre la terra de la Marjal i un tros de pati. Sobren pams quadrats. Veritat, Ramonet? Ramonet assentia amb un somriure tímid. Ell era el que netejava. A nosaltres ens agradava perquè allí jugàvem amb els gats. Bartolo el xai havia mort. I, efectivament, com Tomàs vaticinar, ens el menjàrem amb un gran disgust. Només caldrà vendre 100 metres quadrats. Bona nit, família! Bona nit, Tono. Què passa? Salut, camarades! Salut, company. Un pastís revolucionari, el banderinero. És una còpia exacta d'una basòfia que venen que es diu Bucanero o Boni, o què sé jo. Tasteu-lo, xiquets! És complicat, el malparit. Mira, porta una pasta de bescuit coberta de xocolata, farcida de crema, i també porta una capa fina de mermelada de maduixa. Pren. A veure. Collonut, eh? Arribes en un bon moment. Ah, sí? Sí, felicita els xiquets que estan a punt de debutar. Quan? D'ací a 15 dies. Perquè vosaltres segur que no vos en tornareu arrere, veritat? No. Ah, No, eh? Doncs hem de preparar-los. Així està. La cosa més important en l'acte sexual és no anar-se'n ràpid. I per aconseguir-ho no hi ha res